Balcan ha acollit la celebració del Dia Europeu del Telèfon d'Emergència 112. El conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, ha clos l'acte després de visitar la zona afectada al municipi en l'episodi de fortes pluges del passat setembre i ha destacat que s'estiga refent de l'impacte i la devastació viscuda. La seguretat i l'ordre, l'ordre és Alcanar. El que va passar aquí, el que va passar Alcanar Platja, el que va passar a les cases, el que va passar Alcanar, que era un conjunt de dispositius i de serveis treballant de forma organitzada al costat de la gent. I era realment molt impactant. Portava uns dies, feia 4 dies, havia estat passejant i jugant amb la nena per allà i de cop ho havia vist. I avui havia estat enviant fotografies de com estava la situació ara, no? I realment, doncs, com s'ha refet tot plegat. L'alcalde Joan Roig ha posat l'accent en els agents que van atendre la ciutadania i també a tots els cossos de seguretat i emergències i als voluntaris que van acudir per ajudar. La certesa de tenir-vos, perquè esteu tots i totes aquí, al nostre costat elimina de facto totes les temors i tota l'angoixa. La certesa de trobar a l'altra banda del telèfon una veu amiga que activa i que coordina a totes aquestes persones, això és el 112, una veu amable que elimina la distància física, la transforma en localiu, en aquells moments de màxima tensió que tots van viure, persones que en un llenguatge positiu i entenedor aconsegueixen ser assertius i empàtics a la vegada. Sou els herois i les heroïnes anònims a l'altra banda del telèfon, 112, els nostres àngels de la guarda. Ara i sempre vos estarem agraïts. Alcanar serà sempre vostre. Aquest és un missatge d'agraïment absolut a les persones que formeu el 112 i a totes aquelles persones que vau fer el possible per a que el nostre municipi recuperi la normalitat. La directora del CAT 112, Irene Fornos, ha detallat que les sales operatives del servei van rebre l'any passat més de 3 milions de trucades i es van atendre més d'un milió i mig d'incidents. A les Terres de l'Ebre van ser ateses més de 34.000 trucades, més de 500.000 només al Canat durant les inundacions. A les Terres de l'Ebre, ja que avui estem aquí, també n'hi va bé. Abans comentàvem una mica les dades amb el delegat del govern. Vam tenir un total de 34.384 trucades que es van rebre al 112 i que, per fer un resum així una mica ràpid, ja que avui estem aquí en Terres Ebrenques, pues comentar una mica les dades. No? A la Terra Alta se'n van rebre 1.618, al Baix Ebre 16.437, la Ribera d'Ebre 3.319 i al Montsià 14.450. El CAT 112 respon al 97% de les trucades en menys de 10 segons i ha aconseguit geolocalitzar amb el sistema de localització avançat AML el 82,2% de les trucades.